les Egargòpiles és una bauma natural que es troba a prop de Cala Obarca. Jo havia llegit ressenyes que deien que era un camí molt difícil de trobar, etc. La veritat és que és un camí molt ben marcat i fins i tot amb trams protegits per murs, vol dir que és un antic camí per on la gent hi passava. I una prova més és aquest pou. Aquí tenim un pou, he comprovat que està sec, que fins i tot té un petit abeurador, perquè aquí treien l'aigua i posaven aigua per les mules. Vol dir que per aquí pujaven i baixaven mules. Sembla ser que hi havia carboners, pescadors, en fi, tota la vida que hi havia aquí antigament. Aquí una cabana de pedra. Tota aquesta zona està plena de feixes. Segur que això ho treballaven antigament. Ara està tot abandonat, però almenys ha quedat el camí que està força bé. Deixat el camí principal, que estava molt ben marcat, i ara aquí he agafat un corriol petit, però he vist que hi ha unes marques de pintura blava, o sigui que espero que ara estarà marcat almenys fins a la cova, a veure si tinc sort. Aquí hi ha una corda fixa de color blau que em confirma que vaig pel bon camí. Poca cosa per veure, molt maco, però aviat s'acaba. La cova no té recorregut, encara que aquí les vistes són meravelloses. Aquesta cova amb aquesta vista del mar, molt bé, molt bé. Punt característic del recorregut. En diuen el Sorral i és un lloc on està tot ple de sorra.